benvolguts a una nova edició de Qui vol ser milionari? Avui tenim a dos nous concursants, en Moisès i n'Àlvar. Bon dia, Moisès. Bon dia, Àlvar. Presenteu-vos. Hola, jo sóc en Moisès, tinc 24 anys, venc de Palma de Mallorca i tinc el títol de graduat social. Hola, soc Álvaro Moreno, tinc 27 anys, vaig néixer a Barcelona, vaig estudiar la carrera d'arquitectura tècnica a Lleida i tinc una empresa privada. A la primera ronda serà el primer concursant en acertar 3 preguntes qui passi la ronda final i lluiti pel nostre vot de 1 milió d'euros. Comencem. Primera pregunta per en Àlvar. Quin grup va composar la famosa cançó Fiesta Pagana? Et dono les 4 opcions. 1. Green Day. 2. El Canto del Loco. 3. Mago de Oz. 4. Dinamo. Bé, això està claríssim. Apostaria per Mago de Oz. Correcte! Un punt per a tu. Segona pregunta per en Moisès. Quin futbolista va donar un cop de cap al pit a un altre a la final del Mundial d'Alemanya 2006? 1. Casillas. 2. Gattuso. 3. Materazzi. 4. Zidane. Zidane. Per què riu Moisès? Perquè jo vaig estar a la grada d'aquest partit. Quina coincidència, no? Tercera pregunta per en Àlvar. Qui va protagonitzar la primera pel·lícula de James Bond? 1. Roger Moore. 2. Pierce Brosnan. 3. Sean Connery. O 4. Humphrey Bogart. Pierce Brosnan, no? No, incorrecte. Rebot per en Moisès. Té l'oportunitat d'avançar-se en el marcador. Sean Connery? No, un altre rebot per en Àlvar. Roger Moore. Sí, correcte. Altra pregunta per en Moisès. Quina és la capital de Madagascar? 1. Dodoma. 2. Nairobi. 3. Antananarivo. 4. Accra. Antananarivo. Correcte. Aquesta també la sabia el Moisès? Claro, sabemos nosaltres d'allà. Oh, quina coincidència. Després de la publicitat, sabrem qui passa a la ronda final. Ara tornem. Teniu la nova fragància d'Homos. Vivaxe! Tornem aquí per saber qui passa a la ronda final. Aquesta és la darrera pregunta decisiva per en Àlvar. Qui va ser tirant-lo blanc? 1. Un príncep del segle XVI. 2. El descobridor d'Amèrica. 3. Un cavaller del segle XV. 4. Un escritor valencià. Fou un cavaller del segle XV. Correcte! Àlvar, ets el nostre concursant guanyador de la primera ronda. Sí! Moisès, vol dir algunes paraules? Sí, m'agradaria saludar d'aquí tota la meva família, ja que han estat ells els que m'han convençut per venir fins aquí i donar-vos les gràcies a tots vosaltres, ja que per a mi és el millor programa de la televisió i desitjar-vos el millor. Gràcies, Moisès. Unes paraules molt agradables i elevadores. Et regalam el nostre joc de taula oficial. Que ho disfrutis. Fins una altra. Tornem d'aquí uns 30 segons. Aquí teniu la nova tele 2000, la millor tele del mercat, on se pot veure les millors pel·lícules i el millor partit de futbol del món. I s'encén amb un menú amb ballet. Ja tornem a seguir per viure la ronda final. El nostre concursant és n'Àlvar. Té l'oportunitat de guanyar 1 milió d'euros si acerta les 5 preguntes. Comencem. Primera pregunta. Quantes medalles d'or va guanyar Michael Phelps a les Olimpiades de Pequín en el 2008? 1, 6, 2, 8, 3, 7, 4, no va participar. 8. Correcte! Passarem a la segona pregunta. Segona pregunta. Qui va descobrir Amèrica? 1. Cristóbal Colón. 2. Miguel Cervantes. 3. Joan Carles I. 4. Alexandre Dumas. Cristóbal Colón. Correcte! Àlvar, estàs a 3 respostes correctes de la victòria. Tercera pregunta. Quan val el nombre pi? 1. 3,1415. 2. 3,1414. 3. 3,1416. 4. 3,1413. 3,1415, 92, 6535, 89, 79, 32, 38, 46, 26. Uau, Àlvar!
Menys mal que havíem demanat 4 decimals. Quina és la fórmula del diòxid de carboni? 1. H2O 2. NaCl 3. CO2 4. O2. CO2. Correcte. Álvar, estàs a una pregunta de guanyar el €1.000.000. La darrera pregunta hi val €1.000.000. Qui va dir antes morir de pie que vivir arrodillado? 1. Che Guevara 2. Pancho Villa 3. Emiliano Zapata 4. Mark Twain. A veure, Mark Twain, aquí no sé què pinta. Che Guevara, Pancho Villa i Emiliano Zapata eren revolucionaris. Apostaria per Emiliano Zapata. Correcte! Álvar, és el nostre guanyador €1.000.000! El Che Guevara. Merda! Moisès, vol dir algunes paraules? Moisès, vol dir algunes paraules? Sí, m'agradaria... Es que de desorín. Però! ¡Pa'lante no! Teniu la nova tele 2000. Segona pregunta per a Moisès. Quin futbolista va donar un cop de cop al pit? Un cop de cop? Joder, sempre...